Benvinguts i benvinguts una setmana més al meu canal de YouTube. Avui us porto un programa especial, us porto el TAC dels germans. Volia penjar-lo la setmana que ve, però com que m'heu demanat tant que el pengés avui, doncs faré un especial Setmana Santa. Nosaltres hem xavat moltíssim fent-lo i espero que vosaltres també xaveu. Així que, preparats? Pues va. Vale, bueno, hola. Ells són un germà Artemi i Jacint. Per Instagram us heu enviat unes preguntes que ara mateix contestarem a veure qui és més probable que siga aquella cosa. Qui és el més reixulón? ¿Reixulón? Jo ho tinc clar. No ho sé. ¿Yo por qué, tío? ¿Pero qué? Què va preguntar Jordi? Qui porta el llevet de sol? A qui li agraden més els esports? Sí, Qui és el més llepol? Tu? Jo? Hola? Tu? A Finlàndia per jugar tot el món. Qui porta pitjor la pandèmia? Jo. Ah, això. Qui ha donat més mals de cap als pares? Qui pateix més dels tres? Pateix més dels tres. No ho entès. Jo per què? Qui pateix més dels tres? Qui és el més patiu? Ah, bueno. Jo per què? Però tu no pateixes, que això és ironia. Qui fa el millor calmant? El problema el tinc jo ara. Tio. Ahora en el moment. Vols dir tu? També és veritat, no, però tio. Mira. Ah, és la cosa d'amic. Ara. Molt bé. Va, que no t'he passat. Qui s'enfada més? Sí? Sí, no pot ser. Jo no, crec que jo. Vale. Qui li agrada més sortir de festa? Seria més probable que tingués una relació homosexual. Això no va ser... Els dos. Però si no els tragués, no sé. Vale. Qui és el més ordenat? Però si no... Jo m'anava a mi, tio. Jo m'anava a mi. Merda. No ho sé, no l'he... A mi qui no? A mi que era més desordenada. Pot ser, va, deixa'm.
Ah, ¿has visto? Crema més calmant. Actualment, quina crema més he sigut jo? Per què no? No sé, no sé. Amb la còpia de tots els anys? No, perquè no fins anys jo. Menjador. I és el més gandul. Per què? Home! Va, jo també, que... Treballa, però... No m'ha fet oblidar. Veus? Qui és el més dormidor? Bueno, ara ets també abans. No vaig dormir a 12 hores. Jo diria que ja tinc. Estàs dormint una mica ara? Ara està dormint. Sempre estàs al llit o estàs esperant tot el Vaig dia. arribar a les 4 del matí, unes 5... Però estàs dormint. No? Però significa que dormim... Qui és el més purica? Qui cuina millor? No ho sé, Va, perquè avui no te los faig, està boníssim. A qui li agrada més el perill? Qui és més probable que se't casi? Amb qui? No. No, ets tu més gran, És igual. Estic fora de... Qui és més probable? Da? Sí? Sense. Bueno, espero que us ho hàgiu passat tan bé com nosaltres. Fiqueu-li m'agrada si us ha agradat, no us oblideu de subscriure i demà ens tornem a veure amb el programa de cada setmana de Vic TV. Us deixo amb les tomes falses i, per favor, comenteu alguna cosa perquè se ho mereix. Així que, no res, un besito. Bona Setmana Santa. Oh! Ja està. Segur? Jardina aquí o la motja? Aquí La porta hauria de ser un estrellat, no? portes tu? No sé patir. Tu mai pateixes, jo. Jo no. Jo no. Jo ho faig fora de la vida. Jo vaig per aquí per... Vale. Jo, taula meu. Els vídeos de Finlàndia ordenaves abans. Dormint. Però significa que dormi més, no? Sí. Podríem ficar la cançoneta de Friends de Fondo? Que dels morits que no paren. Els morits no paren. La porta. El bolo.